Oracles, el podcast que no té por del futur. Hola i benvinguts a Oracles, un podcast de Time Out i Casa Seat. Jo sóc la Rita Roig i us saludo des del muntacàrregues de la Casa Seat, que és on cada mes reunim a persones de tota mena per parlar del futur. Avui parlarem de gastronomia, que és un tema que a Time Out ens encanta. De fet, nosaltres ens passem el dia recomanant restaurants que obren, parlant dels millors ràmens que podem xarrupar ara que per fi ve el fred i compartim els trucs dels millors xefs de la ciutat per fer una bona truita de patates, però el que farem avui és intentar descobrir si d'aquí un temps encara hi haurà llocs per gaudir de la cuina catalana o d'aliments de proximitat a la nostra ciutat i si els restaurants del futur s'hauran d'adaptar als nostres nous hàbits alimentaris. Per tant, parlarem del futur de la gastronomia i d'alimentació seguint l'única norma que té aquest podcast, que és que no podem posar-nos dramàtics ni podem fer servir la paraula apocalipsi. Va, comencem presentant els convidats d'avui. Hem citat el muntacàrregues de Casa Seat, a la cuinera Ada Parellada. Ha escrit molts llibres de cuina, és una gran comunicadora sobre gastronomia i dirigeix el restaurant barceloní Santpruniana a l'Eixample Esquerre. Hola, Ada, què tal? Molt bé, jo em penso posar apocalíptica, Sí? això per descomptat. Home, si jo veig al final, s'està acabant tot. Doncs seràs la primera persona d'aquest podcast que trenca les normes. A lo millor et perdonem, perquè veiem que tens moltes ganes de xerrar. És tot broma. D'acord, serem optimistes. Doncs també tenim aquí a la Laura Veraguas, que lidera un projecte gastronòmic que té el nom de Veraguas, i en aquest projecte la gastronomia i la sostenibilitat van molt de la mà. Què tal, com estàs? Molt bé, moltes ganes de poder xerrar amb vosaltres. Molt bé. I també tenim aquí, ens acompanya el Ricard Martín, que és company meu de redacció perquè és l'editor de Menjar i Beure de Time Out Barcelona. Hola, Ricard. Què tal? Encantat d'estar aquí amb unes cuineres com una casa de pagès i bé, seguiré les normes corporatives i si no es pot dir apocalipsis, doncs escolta, puc dir Armageddon, que fet i fet és el mateix, o sigui que... Molt bé, doncs ara que ja us hem presentat a tots, comencem amb la nostra tertúlia. Començarem parlant de Barcelona, perquè Time Out parla de Barcelona i estem aquí a la Casa Seat, al bell mig de la ciutat. Ara vivim en un moment de moltíssima oferta gastronòmica, tota l'estona obren restaurants, sempre hi ha noves propostes. No sé si sentiu una mica de fatiga davant de tantes opcions, llavors si parlem del futur vull preguntar-vos si creieu que aquesta és una tendència que anirà a l'alça, és a dir, cada vegada tindrem més diversitat de restaurants, més llocs on anar, o hi haurà un moment que potser aquesta bombolla farà un pet. Vinga, endavant. Jo estic convençuda que hi haurà moltíssima oferta, moltíssima més, i perquè el menjar no sé cap a on anirà, o sí que ho sé, però vamos, no és el que impera en el tema de la restauració, sinó que és el lloc de trobada. Necessitem trobar-nos i els restaurants ens ofereixen aquest espai meravellós per trobar-nos. Ara bé, vull dir, talleu-me quan vulgueu, perquè si no em puc allargar. El que segur que no hi serà d'aquí 50 anys és el Santpruniana. I no entès com a Santpruniana, sinó com a model de restaurant. De restaurant portat per una família, una persona, o sigui, gestió independent que no forma part de cadena i a un preu raonable. O sigui, crec que aquest model sí que serà molt difícil de trobar. Per tant, la singularitat serà cara. No és que no n'hi hagi de singularitat. O no serà impossible de trobar. No serà impossible de trobar, ni molt menys, però preparar la butxaca. I la resta com ho veieu? Això hi esteu d'acord? Home, jo estic molt d'acord amb l'Ada i sobretot volia fer l'apunt, sobretot aquest ritme d'obertures frenètiques i tota la pesca, que de la mateixa manera que sobre molts restaurants al cap de l'any se'n tanquen molts, o sigui que tampoc és que... Es va equilibrant. Exacte, es va equilibrant, però estic molt d'acord amb el que dius, Ada, perquè realment els projectes de restaurants seriosos, independents, vull dir, cada cop la gent s'associa més amb un gran partner, amb un grup d'hostaleria, amb marques i veure algú que fa alguna cosa amb cara i ulls, ell sol des de zero, cada cop costa més. Bueno, mira, jo crec que realment totes les propostes gastronòmiques que hi ha a la ciutat canviaran, perquè són cicles, no? Totes les persones tenim cicles, no? I les propostes surten de les persones, no? D'aquests líders, que són els xefs, no? Que lideren aquestes propostes. Versus això, jo crec que es mantindran aquells restaurants o aquells projectes gastronòmics que tinguin la capacitat de mutar, o sigui, que tinguin la capacitat de
Adaptar-se. transformar-se, o sigui, que sigui com un camí infinit, no? Que jo crec que és fins i tot els clàssics, no? Els clàssics... Sí, els clàssics no són immòbils per res del món. Correcte, sinó que No, al els revés. clàssics, la gràcia dels clàssics és que el client es pensi que no canvien. Correcte. Per Però això és que són si- clàssics, perquè han sobreviscut. Exacte, però si no canvien, es moren, evidentment. I totes aquestes adaptacions de les que parles, a què s'hauran d'adaptar? És a dir, quins seran els nous reptes? Bueno, jo crec que queda molt evident, no? Estan passant coses molt tremendistes, no? Apocalipsis no, No, Ha fet servir un molt bon sinònim. Sí, però hi ha molts factors, no?, que incideixen a la restauració, no? O sigui, els moviments de les persones, l'economia, la tendència, que és molt important, no? O sigui, la tendència marca, no?, la proposta gastronòmica global de la ciutat, no? I tot això versus propostes que siguin d'autor, no? Que realment l'autor vulgui posar una proposta i dona igual la tendència on estigui exposada, no? Sí, ara que deies això de tendències, un dels temes que volia treure jo són com els plats o productes de moda, que a mi això és una cosa que em fascina, no? Sí, és Quan fascinant. diuen, ai, ostres, durant els 80 estaven de moda els ous farcits i ara no els trobes enlloc, no? O... Tornen, Tot torna, sí, tot Bueno, torna, clar, és que això està molt bé, en realitat, com en la moda, no? Però, o jo què sé, als anys 90, la típica amanida de formatge de cabra Oi! amb el codís el Modena. Exacte, amb el La manera de vinagre. formatge garrulo de cabra, que se'n diu. Bueno, Ah, sí. perquè tot es va prostituir. Vinagre de moderna, es deia. Llavors, no sé si creieu que aquestes modes que diem que potser van ressorgint, però què creieu que és el que triomfarà? Anem cada vegada més cap a buscar aquest exotisme o precisament recuperarem coses Home, allò... perquè és que ara l'exòtic és local, això per descomptat. O sigui, el que penso és que la singularitat, sempre es busca la singularitat, però no és veritat. Tu penses que busques la singularitat, però busques... Només hi ha un que s'atreveix amb la singularitat. La resta que busquen és semblar-se a aquest líder, semblar-se, no? I, per tant, menjar com ell. El menjar és aspiracional, sempre vol ser com aquell menjar d'aquella manera, d'aquella persona que és més rica que tu, més guapa, més... Bueno, el que tu consideris com els valors que tinguis, o més intel·lectual, o més exòtica, no sé. I, per tant, doncs, la singularitat que es busca no és tan singular. Ara m'he fet un lío i no sé cap on volia anar, però el que volia... Jo penso que jo estic convençuda que el que... Davant de la globalització, el que imperarà és el local. El local s'està revalorant moltíssim, oi, Ricard? Que s'està revalorant moltíssim. Bé, és que, de fet, després de tants anys de tendències, importació d'ítems gastronòmics i fusions asiàtiques, clar, de fet, realment el que costa molt és trobar cuina i producte local. I a mi, com a consumidor i com a comensal, m'interessa molt anar... Trobo que hi ha un tema que està una mica deixat de banda, que són com les fusions internes de cuina. Saps trobar un paio que... Un berguedà tarragonès. Exacte. Clar, la cuina de Tarragona i la del Berguedà són dos mons oposats. Totalment. O ja si directament, si agafes coses de la cuina d'allò, del terraprim de l'Empordà, i ho barreges amb coses asturianes, clar... Home, aquest canvi hi ha molt de lloc per córrer. Mira, t'haig de dir una cosa. El Ricard, quan tu has dit ramen, li ha vingut un mal de panxa impressionant. Se li ha vist la cara... Bueno, realment... Clar, és una cosa que ara és una està... escudella, però... És veritat. Però és molt interessant això que dius de la nostàlgia gastronòmica, perquè l'altre dia vaig llegir una notícia de Globo que havien fet un estudi que el plat que la gent demana més a domicili és la truita i les croquetes. I fins fa 4 dies a Barcelona, que no hi havia aquesta truitització absoluta... Clar, vas a restaurants italians cars i et fan truites de patates, i és... Mira, trobo que és curiós. És que Barcelona ara és... El futur no ho sé tant, però ara la podríem, com es diu això, rebossar tots els edificis amb ensaladilla russa, que segons com va molt bé per fer... Mira, és que de fet el que volia parlar jo era d'un concepte que vaig llegir al País que em va fascinar, que es deia gastrificació, és a dir, gastrificació és la barreja de gastro i gentrificació, i parlava d'alguns plats que ara mateix són a totes les cartes de tots els restaurants. I l'ensaladilla russa seria un exemple, també diuen el bao de pulled pork, no? Sí, el pulled pork, com així esqueixat, el bagel d'aguacate amb... No, jo penso que això pot ser que, Ricard, que ja estigui baixant-se el bagel d'aguacate. Jo crec que això és una cosa que passa molt a Barcelona. Vale. Perquè tu te'n vas a altres ciutats i no passa tant.
Bueno, a totes les ciutats de l'àrea metropolitana, perquè Terrassa, amb 10 anys, amb 5 anys de diferència, però, vamos... Però jo crec que, per exemple, tu te'n vas a Madrid i no passa tant. O sigui, aquí és la repetició de la repetició, repetició de la repetició, no? Jo crec que aquí el que passarà és que aquesta onada de nous cuiners, que ja no són cuiners només, sinó que busquen que el menjar parli de moltes més coses i que parli realment del que està passant, no? O sigui, de com anem darrere aquesta tradició perquè es mantingui en el temps, no? I també trencar amb aquests models de repetició i de consumisme i de capitalisme i d'oferta cap al turisme, que vagis a qualsevol restaurant i pensis que estiguis en la bodega espanyola, menjant croquetes, menjant l'amanida russa, i aquesta poca amplitud d'oferta gastronòmica a nivell tècnic, no? O sigui... La gent, ara que, bueno, hem passat Halloween, no sé, la gent el que vol és un Halloween, o sigui, vol dir una por controlada, vale? O sigui, la gent vol sorpresa a les cartes, però una sorpresa que controli. I, per tant, les cartes són mimètiques per això, és a dir, només t'atreveixes a canviar un parell de plats, però la resta han de ser confortables. No ens agrada tant, potser com a comensals, provar o tastar alguna cosa diferent. Passa que la neofòbia existeix en la restauració, o sigui, entre els clients. Exacte, però passa una mica tornant a la torrada del bagel d'aguacat i el bagel del bocat i tot això. Clar, realment, si pares a mirar, també hi ha com una raó demogràfica a Barcelona, i és que això ha entrat en un altre estrat, que seria el del consum d'allò que en diuen expats. S'ha creat una mena de gueto tancat o de societat, diguéssim, de comunitat de gent que cada cap de setmana omplen aquest tipus de restaurants i, escolta, tu ni entres ni surts, alguna vegada ja has anat, però ja s'ha creat com un circuit de nínxol que està allà, saps? Perquè és una població, ja no és una població flotant, és una classe, i en cada ciutat també m'imagino que el tema demogràfic però sí, estic molt d'acord amb això de comenteu que a la gent li fa por tastar coses tan velles que semblen noves a la carta. Vull dir, saps, una tripa de bacallà, ostres, diran, això sembla avantguardista, depèn de com, no? A vegades els pots enganyar dient-los que és com un mochi. Ah, és un mochi de tripa de bacallà. Exacte, és un mochi. I llavors, Clar, potser no enganyar-los, no? No enganyar-los no, però suavitzar-ho. Bueno, és màrqueting, no? També depèn de com tu, el nom que li posis al producte, potser t'entra d'una manera, potser et sembla més, no? Et ve de gust menjar-te'l o no et ve de gust. Però què hauria de passar en la ment del consumidor perquè d'aquí, de cara al futur, aquesta neofòbia hagi desaparegut? O d'alguna manera estiguem més oberts a tastar coses noves o diferents? Jo crec que, o sigui, realment el paper que tenim, o sigui, tu, Ada, que ho fas cada dia, és l'educació de la societat que ve al teu restaurant, no? Jo crec que el gran treball és el treball que fem ara per un futur més ampli, ja ni millor ni pitjor, més ampli, vale? O sigui, tu fas cada dia, o sigui, van al teu restaurant i és dur, però van al teu restaurant i tu aportes a la societat uns valors, una tradició, unes coses meravelloses. Educar no és la meva prioritat ni la meva funció, La meva funció és pagar el personal, que això és el principal. Bueno, sí, treballo per això. No, clar, una de les coses. Però vull dir que però és veritat que tens una oportunitat. Tens una oportunitat de transmetre valors amb el que cuines i de sentir-te millor amb el que treballes. O sigui, quan tu cuines d'una determinada manera o tens l'establiment abillat d'una determinada manera, et sents més confortable o menys. I et sents més coherent i més compromès i que contribueixes més o fas més impacte. Jo penso que en el futur el tema de l'impacte mediambiental, que n'és un, l'altre és l'impacte patrimonial, que és un altre, que estem diluint la nostra cultura i l'estem desdibuixant i l'estem absolutament empobrint. Tot això, jo penso que aquí, per reconduir una mica el tema del futur, crec que ens ajudaran totes aquestes intel·ligències artificials, aplicacions o el que sigui, que ens vagin indicant si el que mengem és prou saludable, si el que mengem té impacte mediambiental, si el que mengem té impacte patrimonial o cultural, si el que mengem té impacte econòmic, social del teu entorn,
I això sí que penso que és necessari perquè com a mínim siguis conscient del que menges. I potser no serà una educació, però si no serà una guia. Perquè jo el que faig en el restaurant no és tant educar, que no em sembla que em sigui la meva funció, sinó guiar, o sigui, una mica, si tu menges cap aquí, si jo t'ofereixo aquest plat i tu, per exemple, el de les 3 talles, no? Que és una cosa molt celebrada i molt comentada, que al Semproniana fem la carta amb 3 mides, que és una bogeria a la cuina. Ara ja ens hem acostumat i tenim integrat i no ens importa, ja està naturalitzat, però el client ho celebra moltíssim perquè, mira, pot tastar més cosetes, perquè li surt més barat, el que sigui. Té uns beneficis i mediambientalment tenim un benefici, generem molt menys malbaratament, perquè al final el client demana el que sap que es menjarà. Després tenim recipients d'un sol ús per si es deixen el menjar. I ell ho veu com un benefici, i per mi és una oportunitat mediambiental, o sigui, és un compromís. I jo penso que necessitem aquesta guia, que sigui una guia, que sigui no una guia empresarial, sinó una guia o sigui, vull dir que sense cap mena de benefici, o sigui, una guia neutra, no em sortia ara, perdoneu, una guia que la gent tingui, escolta, mira, jo si trio aquest bagel, o bagel, o com es digui, del bocat, tinc un impacte mediambiental d'aquesta manera, tinc un impacte patrimonial d'aquesta manera, o cultural, i tinc un impacte ecosocial de tal manera perquè no estic menjant el pa del forner del costat i estic menjant un bagel que ha estat elaborat a Madrid, no sé, per dir alguna cosa, o a Sevilla, no? I per tant, jo decideixo. Tinc aquests 3 impactes i ara decideixo si tiro cap aquí o menjo un entrepà de fuet, perquè allò del pernil, tampoc. I és que en aquest sentit em fa l'efecte, això que expliques ara em fa l'efecte que trobo a faltar un xic d'ajut de l'administració pública amb el sentit educatiu. Saps allò que... Ja ho fan, Bueno, però és que la gent no vol ser educada, la gent vol ser divertida. I entretingut, i els restaurants som entreteniment. Però estic parlant, per exemple, que hi hagi com una... Això ho deia l'Antoni Bourdain en un assaig, que hi hagi com una mena d'assignatura bàsica a secundària, que això que t'ensenyin quins són els elements de temporada i de proximitat i que tothom més o menys sàpiga preparar-se un menjar saborós, clar. Però sí que és veritat que d'alguna manera, encara que potser falti educació, els valors han canviat i que la gent cada vegada demana menjar més de proximitat o hi ha un interès... No, això és com els dels documentals de la 2, La gent ho diu, però fer-ho no ho fan. Clar, aquesta és l'altra cosa. Però aleshores van als botons de demanar hamburgueses a domicili. No, van al supermercat i fan comptes. I malauradament la paradoxa, la paradoxa que tenim actualment i que hem de superar, això sí que s'ha de superar i hem de posar-hi esforços tots els de la cadena alimentària i també el poder legislatiu o l'administració, les administracions competents. Nosaltres tenim un repte bestial, que ara no me'n recordo què anava a dir. No, estàvem parlant dels valors, que tu has dit que no es tradueixen en les accions de les persones. Que tots els que estem formem part de la cadena alimentària ens hem de comprometre. El consumidor deixa l'estar, que massa feina té, i hem de superar aquesta paradoxa, la paradoxa de que ser sostenible és més car i més pesat, més difícil, i la proximitat és més cara i és més complicada. En tots els casos, en els dos casos és així. La sostenibilitat és més cara i més difícil. Insisteixo en aquests dos aspectes, perquè clar, davant d'aquests dos aspectes, si és més complicat ser sostenible i és més car, doncs jo m'apeo d'aquesta història, no? I la proximitat igual. O sigui, que comprar-te un bull d'aquí al costat sigui molt més car que comprar-te una cosa italiana, un salami italià, o italià encara, no sé, un chorizo de no sé què, doncs, home, això s'ha d'arreglar ja. I nosaltres, els que ens hem de comprometre de veritat, no és el consumidor. El consumidor és un consumidor que ha d'estar guiat, ajudat, i quan venen als restaurants s'ho venen a passar
bé, perquè és la principal, no es venen pas a alimentar, venen a passar-s'ho bé, a trobar-se. Jo li dic als cuiners i als cambrers, no ens pensem que nosaltres som cuiners i cambrers, nosaltres parem taula perquè la gent es trobi, que és perquè si fos per una qüestió nutricional, faria molt temps que menjaríem pastilles. Mira, d'això en parlarem després quan vingui l'Anna Polo, perquè ens ha preparat un tall molt interessant que el tema de les pastilles hi surten. Jo el que us plantejo una situació, d'acord? Si ens posem el 2050, més o menys, un futur, però que encara viurem, jo pretenc estar viva el 2050 si tot va bé, què creieu que és el que demanarem o esperarem quan seiem a taula? Haurà canviat molt amb la idea del que vol dir anar a menjar o seguirà la filosofia del que dèiem ara, no? De trobar-nos, de passar-nos-ho bé i també de menjar una cosa diferent. Però en un restaurant, En un restaurant, sí. Home, jo com a consumidor i client tinc la sensació de que cada cop més el luxe del restaurant amb cara i ulls és analògic. És asseure't, trobar-te una bona carta en paper que estigui ben explicada i una bona carta de vins, i això cada cop és més complicat. Totalment. Jo t'anava a dir una cosa. Tot seguirà igual si superem, o sigui, si som capaços de no caure en l'addicció total al mòbil, que jo penso que això ho superarem, i això és com lo de la tele. Nosaltres encara som la generació fràgil, la que ens hem deixat dominar pel mòbil. I jo ho veig en el restaurant. Hi ha una estona que es comparteix, però després hi ha com una ansietat de anem a mirar el mòbil per veure si ha passat alguna cosa. Necessitem, som dependents, i aquesta addicció, clar, en el moment en què ens fotin un mòbil a dintre el cap, que es veu que falta poquet, no? En aquest moment en el moment que anem al restaurant farem així, clac, i serem naturalment analògics, naturalment, perquè ho necessitarem compensar, no? Conviure constantment amb el mòbil i les estones de no mòbil. Però tu creus que això passarà? A mi em fa l'efecte que si ens col·loquen el mòbil a dintre, la gent encara serà més terrorífic i més fusionat amb la realitat virtual. Jo penso que no, jo penso que hauran après a conviure, cosa que nosaltres som uns neòfits i, per tant, ens hem deixat atrapar per al mòbil. Crec que això ho supera, i els restaurants fan aquesta funció de trobada analògica que és necessària. Ara bé, molt probablement et serviran robots, això no ho dubtis. Ja passa. No ho dubtis, però llavors el luxe és quan et serveixin persones, és com quan et vas a fer un massatge. En comptes de comprar-te un sofà shiatsu, és quan et fan el massatge, tu pagues pel massatge o perquè et toquin el cabell i te'l tallin. Els llocs de luxe són els que tinguin un bon servei de sala i gent que tingui empatia amb el servei de sala, no un bon. De portes en fora, perquè portes en dintre, els rentaplats seran mecànics i tot el que tu no vegis serà mecànic, però el que tu vegis, als restaurants de luxe, no serà tant el menjar, que ja veurem com s'acabarà, sinó el servei. I escolteu, a vosaltres, com a cuineres que porteu els plats a taula, que emplateu molt bé i tot això, us fa ràbia quan la gent es passa molta estona amb el mòbil, que sembla que estiguin més atents a trobar l'angle perfecte que no pas a menjar-se? A mi no em fa ràbia, o sigui, al final han d'haver-hi clients de tot, o sigui, és una convivència amb una realitat, o sigui, estem a l'era digital i jo crec que l'era digital aportarà unes coses i en traurà unes altres, i jo crec que és una qüestió de acceptar en el moment que estem i utilitzar tots aquests recursos per poder seguir amb la nostra feina, que és comunicar a partir de l'aliment, no? O sigui, no sé, a mi em passa que en el meu treball les grans empreses estan, o marques de moda, estan molt interessades ja en fer altres propostes que vinguin amb aquests valors de proximitat, i és molt interessant perquè estem parlant de marques molt potents que treballen a tot el món i podríem decidir no fer-ho, però ho estan fent. Vull dir que al final jo no crec que sigui tan tètric el futur, sinó jo crec que passarà el mateix. Hi haurà persones que voldran aplicar uns valors X, hi haurà unes altres persones que voldran guanyar pasta i seguir donant croquetes i ensaladilla russa i que no hi hagi cambrers i que sigui una màquina. Vull dir, al final és la decisió pròpia de cadascú i això ve per l'educació també familiar. Però jo penso que hi haurà,
una diferència de classes molt més accentuada. I tant, això es convertirà... Això serà com la pel·li aquella de Snowpiercer, que tens els vagons de tren i que tens al principi els que estan menjant enciam de temporada i peix fresc i a darrere tens els que mengen barretes compactades de... Això no es veurà perquè, evidentment, hi haurà una mena de... A nivell de carrer tots serem iguals, però culturalment hi haurà una gran diferència entre... Jo penso que això no és una altra cosa que una accentuació del que està passant ara. És que això ja està passant. Vull dir que hi ha uns... Està molt escurat, no? Sí, correcte, i passarà més. Primer, perquè els recursos ja no existiran, o sigui, no existiran en el volum que existeixen ara, o sigui, hi existiran altres recursos, com el que estàvem parlant, no? Quins seran els aliments, o com es consumirà, o què es consumirà, no? No ho sabem, però sabem que canviaran, perquè els recursos van baixant. O sigui, per això estem intentant retrobar-nos amb aquesta... amb la terra, o sigui, amb els vegetals, no? Perquè hem de tornar allà per poder assegurar-nos que hi hagi una base sòlida perquè després es transformi en una altra cosa. És que hem de mantenir la biodiversitat i hem de mantenir el mosaic per una qüestió de supervivència humana, no per una qüestió romàntica ni una qüestió d'equilibri de res. És egoisme també, no? És salvar-nos a nosaltres. Ens hem de salvar d'aquesta manera, perquè és que de debò que necessitem donar suport al sector primari del nostre entorn per poder mantenir l'equilibri poblacional, fixar la població i mantenir econòmica i socialment el nostre país i de retruc la humanitat, o sigui, com a mínim la local. Doncs ara hem parlat del futur, ara seguirem parlant de menjar, però ho farem fent una mirada al passat i convidem a l'Anna Polo a que s'uneixi a xerrar amb nosaltres. Arqueologia digital amb Anna Polo. Anna Polo, què tal, com estàs? Molt bé. Què has trobat a les nostres hemeroteques sobre el món de la gastronomia? A veure. A veure, he trobat bastantes coses. La primera és una notícia de TV3, vale? Sabeu que sempre les màquines ens han semblat el futur, no? És com tot passava per allà, però jo no sabia que s'havia arribat tan lluny. Hi ha qui té por que un dia les màquines substitueixin els homes, i és que en els últims temps han aparegut màquines per tot, la del cafè, la de les llaunes de beguda i fins i tot les que ofereixen menjar envasat. Però això no és res al costat de la que els presentem avui. Una màquina que es presenta a la Fira Alimentària de Barcelona i que fa entrepans de pernil i formatge calents. Com les altres, només és qüestió de tirar-hi unes monedes. Els últims anys han canviat molt els hàbits de menjar. Les presses, els viatges, ens han fet acostumar a obtenir begudes i menjar en màquines que, a canvi d'unes monedes, ens donen el producte seleccionat. Primer van arribar les màquines que oferien ampolles de refresc. Després, les que preparaven un cafè a l'instant, un te i fins i tot una tassa de caldo. Per arribar a les que, després de depositar la corresponent moneda, ofereixen tota mena de pastissos, llaminadures i fins i tot entrepans freds. Ara ens arriba una sofisticació més. Els seus inventors l'anomenen la cuina robòtica. Aquesta màquina és capaç de fer, al moment, el popular bikini, el sàndwich de pernil i formatge. La novetat és que el fa calent com si acabés de sortir de la planxa de qualsevol snack. L'empresa Punsola de Sant Celoni, que ha inventat la nova cuina, l'acaba de presentar i la pensa comercialitzar coincidint amb el Saló de l'Alimentària. Hi ha altres màquines que serveixen altres entrepans, però també són preelaborats i potser passen per una zona d'escalfament. Aquesta l'avantatge és escalfar. La màquina és capaç de fer en 1 minut i mig el producte, que, segons diuen els seus inventors, és de gran qualitat. Està pensada per donar servei a grans col·lectius com hospitals, centres socials, aeroports i empreses, i servir per a la gent que té pressa i no pot anar gaire lluny per menjar. Bona pinta aquest biquini. Molt, van fer suspensió de pagaments, no? Que no n'hem sentit a parlar mai més d'això. Jo és que crec que aquesta màquina l'he vista una vegada en un poble perdut de Lleida, en una cantonada. Eren ells. Potser eren ells. Fa uns 15 anys, que devia ser de quan era la notícia, sí. Perquè fort, a part de la notícia, l'Helena García Melero, molt jove. Molt jove. Un moment vintage molt... Tot és els colors, tot com canvia. És que
Les pessetes, bueno, entenem que és d'abans de... No? Sí. Aquesta notícia és d'abans del 2002, Sí, això com a mínim. eren pessetes, O eren sigui, pessetes. estem parlant de 20 anys Anàvem amb peles, sí, els biquinis. enrere. Sí, anaven amb pessetes aquests biquinis. A més, es notava que era molt vintage també per l'aspecte del pernil dolç. Sí. Ah, sí? Sempre Perquè, En barra. Ah, amb barra, exacte. Amb barra, amb aquesta cosa... No creguis, que encara n'hi ha N'hi ha barres, molt, donant però no voltes. el poses de dibuix. Ja, No ja. el poses com a imatge. Exacte, però ara, Perquè ara intenten ficar-hi tira texts de enrere. A més, posen un bon tronxo, Vull dir que... és molt generós que hi ha molts restaurants on et serveixen biquinis que semblen pitjor ara mateix, Sí, no? sí. En el nostre present. Perdona, és que ha tornat el biquini. Ha tornat amb el Aquesta és la biquini. història. Que havia marxat. Jo Sí, sempre n'he menjat havia de marxat. Jo també em pensava que era un clàssic fondo d'armari alimentari. Vale, però mira, sí que et S'havia compraré... quedat residualment Es en va els quedar bars. devaluat i una mica Devaluat així en els bars, en plan però caspa, sí. no en plan gourmetit, les primeres marques del país fent biquinis i... Clar, ara a Girona han obert aquest Per exemple. del Germán Roca, que és un Per biquini exemple. amb... Aquí, en aquest país, el que ha redimit el biquini és l'essència d'oli de tòfona, vull dir, Ah! saps? Això és la... Ja. Això desapareixerà d'aquí ja, A la tòfona l'estem dient que es mor. No, la tòfona té recorregut perquè és molt exclusiva i les coses molt exclusives tenen temps per endavant. L'oli de tòfona. L'oli La de pasta de tofu. I la tartufata. Sí, la tartufata, també té correcte. els dies comptats, Tots oi? aquests derivats, sí. No ho sé, perquè al final jo crec que és un tema de cultura, no? La gent quan menja una tartufata es creu que està menjant La tòfona de i no llegeix que darrere potser porta bolets, porta tota una sèrie d'ingredients que complementen aquest paté, no? O, Bé, no ho sé. És el que deia fa un moment l'Ada, no? Que clar, que el menjar és aspiracional. Si et pots fotre unes patates chips que en vez de tenir allò el vinagre, no sé què, i l'aroma de bacon sembla que en tinguin de tofu, escolta, és ja això, un altre nivell de vermut, vull dir, no sé. Ara que l'Anna ens ensenyava aquesta màquina tan novedosa, jo us volia preguntar, sobretot a la Laura i a l'Ada, que vosaltres esteu a la cuina, quina màquina, quina tecnologia diríeu que és la més moderna que feu servir vosaltres de la cuina, no? Perquè si parlem de cuina casolana o de cuina de proximitat, sembla que les màquines no hagin d'estar involucrades, però potser sí que teniu algun instrument que diries, doncs això és bastant avançat. No tinc res avançat. Però el que sí que ha avançat molt, i passa que com a concepte no, però sí com a tecnologia, és els forns. Els forns són màgics. O sigui, és que tu poses allà i poses, mira, agafes i si el saps fer anar, perquè jo encara no en sé, saps, de fer-ho anar, però pots programar xai, poses xai i surt un xai. A veure, no se l'has de posar... Has hagut de comprar un xai primer, vull dir-te, has hagut de posar-hi els condiments, però el poses allà i el forn comença 2 hores a aquesta temperatura, 1 hora a aquesta temperatura, es va modulant el propi forn. Ara bé, això amb hostaleria no ens passa, perquè en aquest mateix forn hi va el xai, hi va el peix, i hi va el no sé què, va tot alhora. Ho sento, que sigui tan franca, però és així, llavors no pots programar tant. Però sí que, o deixar 8 hores a una temperatura i oblidar-te, anar-te'n a dormir i tot això era impensable abans, no? Sí, total. Impensable. I després hi ha els robots de cuina, que és una tecnologia de fa 70 anys, que és el Thermomix, no? Diguéssim, que et fa unes textures abans impensables, no? O el runner, per exemple. Exacte. Això què és? Bueno, és una cuina que es fa a baixa temperatura, s'utilitza aigua, s'envasa el producte i es cuina a una temperatura sense que sigui agressiva, no? Ara riuràs perquè tinc un runner particular, que és el forn. El forn em fa la funció runner també, i també em fa, perquè el puc modular molt bé, fins a 50 graus. Vull dir que, clar, això un forn abans era impensable. És que jo quan vaig començar, el forn era d'aquells de sota dels fogons i era de gas. I amb un paper havíem d'encendre, feia uns d'això. I després tinc una cosa que es diu bany Maria, que allà tenim les salsetes que es mantinguin calentes durant el servei, a sota de les... És que ara potser no m'explico, però sota de les cubetes on es manté aquest bany Maria és el meu runner. Allà hi poso... Perfecte. Mantens la temperatura. Bueno, jo havia fet runners en fregidores. Amb aigua. Amb aigua. Clar. O sigui vaig començar així, me'n recordo. La tècnica ens agrada, la tècnica és bona i nosaltres el que fem és esmolar l'enginy per amb el que tenim aconseguir la tècnica. A vegades també pot passar per això que
que quan es fa molt predominant un giny de tecnologia d'hostaleria, comencen a sortir molts restaurants que tenen plats, tornem a la gastrificació, molt similars, no? Com amb ara no recordo el nom, amb aquell forn de llenya tan popular que permet una cocció uniforme. Sí, el Roner. El Roner és el Roner. Josper. El Josper. Sí, perdó, el Josper. Tot té gust de Josper. Clar, tot té gust de restaurants de carn a la brasa, que la carn és decent, però tot té un gust uniforme, com la pròpia cocció. És que perquè som australopithecus en pantalons, perquè ens agrada el gust a la brasa, ens agrada la cosa primitiva, ens agrada la muntanya, ens agrada tot això, però has esmentat això i no té a veure amb el Josper, Ricard? Té a veure amb la 5a gamma. Ostres, aquest és un tema, sí, aquest és un tema... No entrarem ara per això en aquest tema, perquè l'Anna ens ha portat més vídeos. De fet, jo crec que potser podríem... Ara que havia posat aquí un monstre aquí davant. Sí, ara he pensat, ara de cop i volta ens discutirem tots, no? Això sí que serà el futur, Passem al tercer vídeo, el que és sobre les pastilles, que abans ja n'hem parlat. Fosfobit. Fosfobit? Fosfobit A. A. Fosfobit A, l'aliment del cervell per a gent desperta. I a mi és que m'ha fascinat perquè és com, t'anuncio això, que no saps què és, no? L'aliment del cervell per gent desperta, i ja està. I no t'expliquem ni què t'estem donant. Fosfobit A, deduïm que té vitamina A, no? Com d'aquesta època en què semblava que el futur era no menjar, no? Com no, tindrem unes pastilles que ja serà tot l'aliment, tota la proteïna, tot el que necessitarem, i no necessitarem menjar, no? Clar, és que no sé si potser ens consola una mica sempre la idea aquesta del futur on ens haurem alliberat completament de la cuina i hi ha gent que percep la cuina com una cosa molt esclava. Estàs alliberat de la cuina. De la cuina estàs alliberada. Mantenim la cuina perquè volem mantenir la taula. Insisteixo en això. El dia que desaparegui la taula, desapareix totalment la cuina. En el sentit que quan mira un jove, un adolescent, un adult, què fa quan no s'asseu a taula? Quan menja davant de l'ordinador o no sé què. No sap el que menja. O sigui, no està pendent del menjar. La taula és nuclear, és fonamental, és bàsica, és el que sustenta l'alimentació i la cuina, saps? I la cuina. El Pedro Duque tenia aquella frase meravellosa, que era que el Pedro Duque va ser ministre de Ciència i va ser astronauta, era un dels astronautes, i ell deia: no, si és que la innovació no és menjar liofilitzats a l'espai. La innovació és poder menjar xoriço a l'espai. M'agrada molt. Doncs clar... No sé si hi ha unes declaracions més espanyoles que no s'han vist mai a la vida, no? Cadascú el seu, però vull dir, la innovació és poder menjar sense haver de, amb qualsevol atmosfera, aliments, no? Perquè les pastilles ja estan. El que passa que són cares, poc sostenibles i molt avorrides, molt ràpides de menjar, però l'aliment el tindríem perfecte. És a dir, vosaltres ni tindríeu la màquina de biquinis a la vostra cuina, ni us menjaríeu una pastilla per sortir del pas, Ricard, un dia que no ens haguem de fer el tàper. Jo a vegades penso, no la faria servir cada dia, però potser un dia a la setmana, o no? Home, jo és que amb això estic absolutament amb l'Ada. També és una mica el moment psicològic i de lleure de la jornada, clar. I que sigui menjar-te un entrepà molt ben fet, que puguis estar-te tu 20 minutets, tu i el teu entrepà, pensant en les coses, clar, et davalles una pastilla que has de pensar que t'està baixant per la nou del coll. De fet, apuntant això que deies, la institució de la família, i no vull quedar aquí conservador, encara es disgregaria més, es trencaria més si desapareixés l'estoneta aquesta de seure a taula al vespre. No? Vull dir, és l'agrupació familiar i és l'excusa per saber si... Bueno, és per trobar-se, per compartir, per sentir-se una miqueta. A més, hi ha estudis que apunten que hi ha una relació directa d'habilitats cognitives de la mainada amb l'estona que passen asseguts a taula amb la... Ara que s'està parlant molt de tot el tema de les pantalles, no? Dels nens quan mengen. Anna, moltes gràcies per fer aquesta mirada al passat. Ara, abans d'acabar, farem una mirada al futur, concretament de la Casa Seat, i li preguntarem a l'Eugènia Güell quines activitats ens hem d'apuntar a l'agenda. Els millors plans per fer a Barcelona sempre comencen a timeout.cat.
Hola, Eugènia, què tal? Què podem fer a Casa Seat les properes setmanes? Com has vist, no hi ha cap racó de Barcelona que no et recordi permanentment que és Nadal, llavors aquí a Casa Seat, evidentment, també tot està super nadalenc. Han tornat els Magic Days, que això vol dir que per dins tot està super decorat. Hi ha un calendari d'advent aquí a la façana, que és immens, és difícil no veure'l, i ens recorda cada dia quin dia és, i les figures i les obres de pastisseria de Cristian Escrivà i de la Patricia Smith estan aquí dins, que fan com un poblet de Nadal, que és molt bonic. Molt bé, i no només farem coses que ens alegrin la vista, sinó que també podrem alegrar-nos la panxa. Exacte. Sí, de fet jo vinc amb la panxa plena perquè aquí fan uns xurros amb xocolata molt bons, aquí al restaurant, per tant, aquí estarà tot, cada dia, de fet, de dilluns a diumenge, excepte els dies típics, així 24, 25 de desembre, l'1 i el 6 de gener. Toca estar a un altre lloc, aquests dies no passa res. Molt bé, doncs apuntem, això és el que podeu fer per Nadal a la Casa Seat. Moltes gràcies, Eugènia, i ara ja sí que tanquem el programa d'avui. Tanquem el 6è episodi d'Oracles, agraint a Casa Seat que ens deixi ocupar el seu magnífic muntacàrregues per convertir-lo en el nostre estudi temporal de ràdio, i agraint la feina de l'Efrem, l'Arnau i el Francisco, que són els que ho fan possible. Gràcies a l'Anna Polo, que és la nostra arqueòloga digital de confiança i ens ha ensenyat com menjàvem o com pensàvem del menjar en el passat, i gràcies a la de Parellada, a la Laura Veraguas i al Ricard Martín per venir aquí a xerrar amb nosaltres. Moltíssimes gràcies.